Hola! Això és Finances en Valencià. Tindrem pensió el dia de demà? El sistema de pensions és sostenible? No és sostenible? Això és veritat o simplement la gent repeteix algo que va sentint per ahir i au? Bé, avui t'ensenyaré el que no t'ensenya ningú, els números. I a partir d'ahir jo t'he donat la meva opinió, però tu te pots crear la teua. Per a que te situes en el vídeo, primer analitzarem la Guardiola i després els préstecs i les transferències de l'Estat i després veurem un anàlisi global per a que no te pergues durant l'anàlisi. En fi, tindrem pensió el dia de demà, jo què sé. Anem allà! Bé, la Guardiola de les pensions, realment el seu nom correcte és el Fons de Reserva de la Seguretat Social, vale? Es proposen els pactes de Toledo del 95, es crea en el 97 i la primera aportació que rep el fons és l'any 2000. Val? Es crea baix tres premisses, anem a dir. La primera és que es dotarà del superàvit que vaig a tenir la Seguretat Social. La segona és que invertirà bàsicament, inclús des de 2014, exclusivament en deute públic, és a dir, allò que coneixes com bonos i letras del Tesoro, ¿vale? I la tercera premissa era que no se podria extraure anualment més de la despesa del 3% en pensions contributives, ¿vale? Queda't en això perquè això és important, ¿vale? Per què és important? Perquè la reforma de 2012, bàsicament, el que diu és que durant 5 anys l'Estat podrà traure la quantitat que li dóna la gana del fons. És a dir, s'anul·lava este 3%, d'acord? I això què passa? Que si te fijes, del 2012 al 2017 venen aquests 5 anys que són el gran saqueig, no? de la Guardiola. Perquè fins allí les pensions se pagaven per una part de les cotitzacions més la Guardiola. I així, en 5 anys, la Guardiola passa de tindre 66.815, que és el màxim que aplega en 2011, a 15.000 en 20. Val? Ahí és on ve el gran forat que té la Guardiola. Vale. Què passa? Després d'aquests 5 anys se donen compte que ja no els donava a pagar, ja no tenien prou en la Guardiola. A més que estaven baixant molt ràpid els diners que tenia la Guardiola. I per tant, des de 2017, Hisenda li fa préstecs a la Seguretat Social per complementar els diners que treien de la Guardiola, vale? És a dir, per pagar les pensions des de 2017 tenim 3 coses. Tenim les cotitzacions, tenim la Guardiola i tenim els préstecs d'Hisenda a la Seguretat Social. Això ho veurem després en més detall, anem a dir. I finalment, en tenim en 2019, que serà l'últim any que se traguen diners de la Guardiola i si juntem el que va passar i tot en 2020, la quantitat més baixa que ha tingut el fons de reserva han sigut 2.138. En 2022 guanyaren 3 milionets, en això que han vist d'invertir en deute públic, i pues això, està en 2.141 en 2022. Però què passa? Que en 2021 és quan se fa la reforma del MEI. El MEI és el Mecanisme d'Equitat Intergeneracional. I però això se fa en 2021, però entra en vigor en 2023. Què és el MEI? Bàsicament és un augment en el percentatge de les contingències comuns de la nòmina, que actualment és del 0,6 i aplegarà a l'1,2 en 2029 i ja es mantindrà en l'1,2 fins 2050. És un augment que ja, com vos he dit, en les contingències comuns,
que paga l'empresa i el treballador deixa de cobrar, anem a dir-ho. Al final paga tota l'empresa, però el treballador deixa de cobrar un percentatge, en aquest cas en el 0,6 doncs és un 0,5 paga l'empresa i un 0,1 deixa de cobrar el treballador. I així doncs, hasta 1,2. ¿Vale? I com ja vos he dit, ha entrat en vigor en 2020, va entrar en vigor en 2023 i per tant, per això veiem que en estos anys ara s'està tornant a plenar la guardiola. ¿Vale? En 2023 s'aportaren 5.578 i en 2024, a 31 de maio, n'hi havia més de 9.000 milions i la idea que porten ells és que al final de la legislatura n'hi hagi uns 25.000 milions en la guardiola de les pensions. I bé, més o menys això és un resum de l'evolució de la guardiola de les pensions. Bé, com us he dit abans, quan estàvem analitzant la guardiola, en 2017 se donen compte que en la guardiola ja no tenien prou per pagar les pensions. Guardiola més cotitzacions, ja no els donava. Per tant, des de 2017, com us he dit, tenim préstecs d'Hisenda a la Seguretat Social per poder pagar les pensions. Val? Així tenim en 2017 de 1.192, això és mils de milions. 2018, 13.830, 2019, 15.164, 2020, 13.830, el mateix que en el 21, en el 22, 6.981,60 i en el 23, 1.380. Vale? Però és que, a part d'això, com vos he dit, en 2021 se fa el que és la reforma per fer sostenible el sistema, anem a dir. Vale? Bàsicament, el que diu, el que ens interessa a nosaltres, no vaig entrar a fons en la reforma, perquè ho pots imaginar, però bàsicament el que ens importa a nosaltres és que destopen moltes bases màximes de cotització. És a dir, augmenten les bases màximes per a traure més ingressos. I a part, l'Estat, a partir d'ahir, farà transferències a la Seguretat Social. Això són diners a fondo perdut. És una transferència a fondo perdut. D'acord? En 2021 se fan 22.000 milions, en 2022 36.000 i com en 2023 i 2024 s'han prorrogat els pressupostos, han sigut 39.000 milions. Això són transferències que des de la reforma del 2021, per a garantir l'estabilitat del sistema, l'Estat fa directament a la Seguretat Social a fondo perdut. Això són préstecs que en teoria la Seguretat Social té que tornar, però això no, això són aportacions a fondo perdut. Bé, tenint en compte que han vist la de la Guàrdia de les Pensions i que comença la primera dotació en l'any 2000, anem a veure l'evolució de la Seguretat Social del 2000 a l'actualitat. Del 2000 al 2010 és quan la Seguretat Social tenia superàvits. I per tant, si us fixeu en la Guàrdia de les Pensions, és quan es correspon. Totes les aportacions que té la Guardiola de les Pensions, exceptuant les aportacions que ja vos he dit des de la reforma de 2021. Però si veieu aquests 10 anys és quan la Seguretat Social tenia superàvit i anava dotant-se a la Guardiola de les Pensions. I des de 2011, que és el primer dèficit que té la Seguretat Social, a l'actualitat n'hi ha dèficit i no n'hi ha més. Si comptes el dèficit acumulat més el que li deu la Seguretat Social a l'Estat, més o menys són uns 150.000 milions d'euros. Això és, ja vos he dit, és el dèficit total, anem a dir, comptant deute i dèficits que vas palmant anualment. I no n'hi ha més. Podeu veure, hi ha algunes notícies per ahir, 2023, 2024, que sí que diuen el primer trimestre de la Seguretat Social ha tenido beneficios, o el primer semestre, en 2023 o 2024. Però una, que és una milonga, perquè al final, com ja vos ha dit, l'Estat, tant en 2023 com en 2024,
està aportant 39.000 milions a fons perdut, val, a la Seguretat Social, doncs clar, tu aportes 39.000 milions i després parles que estàs tinguent un benefici, encara que siga temporal, perquè si te'n vas, al final de l'any acabes palmant. El dèficit continua actualment. Val? Entonces, la realitat que tenim és que si sumem les cotitzacions més la guardiola, més els préstecs, més les transferències, al final tu pagues, vale? Però acabes palmant. És a dir, te dona per pagar als pensionistes, però la realitat és que tens dèficit. Acabes palmant. I això és la realitat. Val? Per tant, és molt senzill. De 2000 a 2010 tenim benefici i des de 2011 fins avui en dia, i jo crec que serà una situació que s'anirà prolongant el temps, tens dèficit. La Seguretat Social té dèficit. En total, ja t'he dit, més o menys, en uns puestos veuràs unes coses en altres, però és que al final, si és que dona igual, uns 150.000 milions d'euros que no està gens mal. Bé, quina és la tendència de les cotitzacions? És a dir, com evolucionarà el sistema de la Seguretat Social i de les pensions de cara als pròxims anys? La realitat és que els ingressos baixaran. Per què? Per el tema de la piràmide de població. Ja saps que la població espanyola cada vegada està més envellida, val? Cada vegada naix menys gent i cada vegada se jubilarà més gent. Val? S'està donant perquè ho entengues fàcil, està donant-se el fenomen de la piràmide invertida. Això què vol dir? Pues que en principi la base, que són els jovens, vale, haurien de mantindre els jubilats, que són el vèrtex, val? Doncs s'està donant-se el que és la piràmide invertida. Val? Cada vegada n'hi ha menys jovens i cada vegada el nombre de jubilats serà major. Per tant, aplegarà un moment que els jovens ja no podran pagar a tots els que vagin jubilant-se. Després està l'automatització i la tecnologia. Ho vulguis o no, tots els processos, la robotització augmentarà i tots els processos se faran més eficients. I això significa menys mà d'obra. I si n'hi ha menys mà d'obra, n'hi ha menys treballadors i n'hi haurà menys cotitzacions socials. D'acord? Algú me dirà, home, però al final potser els robots cotitzen. Doncs pot ser, no? Però bueno, ahí ja estarem entrant en un altre tema, no? Però la realitat és que cada vegada se necessitarà menys mà d'obra i això significarà menys cotitzacions a la Seguretat Social per part dels treballadors. I després tenim la congelació de salaris. Ja veurem en el vídeo de la inversió que els salaris pugen molt poquet a poquet i a un ritme inferior a la inflació. I per tant, a menys que pugen els salaris, també se tradueix en menys cotitzacions a la Seguretat Social. Jo crec que està clar. I la tendència de les despeses és que augmentaran. Per què? Perquè la població cada vegada està més envellida, això significarà major nombre de jubilats que hauràs de pagar i, per tant, les despeses augmentaran, com ja hem vist, el de la piràmide invertida. I per altra tenim la inflació. Suposa que sabeu que els últims anys està revaloritzant-se les pensions amb la inflació. D'ahir la famosa frase que se diu de els únics que no estan perdent poder adquisitiu són els pensionistes, no? Els treballadors sí. Això és per això, perquè sí que se revaloritzen les pensions en funció de l'IPC anual. Però, clar, jo estic encantat perquè mon pare cada vegada té una jubilació millor i cada vegada cobra més. Però això, si ho mirem en el sistema, significa que les despeses augmenten, que cada vegada l'Estat pagarà més, o la Seguretat Social pagarà més en pensions. D'acord? Per a que es feu una idea, més o menys un mes normal, la Seguretat Social paga per dalt de 10.000 milions.
I si ja me n'anem a un mes que n'hi ha que em pagues els 3, com el passat juliol, vale, ja se pagaren més de 12.000 milions. Vale. En el tema dels ingressos és més complicat veure-ho mensualment perquè normalment sempre se parla d'ingressos totals de la Seguretat Social, haver pogut desglosar i tal, però és que no fa falta. Val? Realment els ingressos sempre seran inferiors a les despeses. Si parlem de les cotitzacions socials, no me digueu, home, però tal, si l'Estat fica diners o tal, no. Estem parlant de les cotitzacions socials. Pots mirar l'estadística que te doni la gana. La pensió mitja és superior al salari, la pensió mitja del jubilat que entra a cobrar la jubilació és superior al salari mig del jove que s'incorpora a treballar. La ràtio treballador-jubilat antes estava en 1, algo i ara està ja en 2,32. Mira les estadístiques que te dona la gana. Ves a Google, fica, jo sí haver pogut ficar-te 70.000 coses, però al final se trata de fer algo senzill i a més que és algo que és molt fàcil de veure. Mira les estadístiques que te donen la gana, ¿vale? I al final te donaràs compte que la realitat és que n'hi ha un dèficit estructural en el sistema de pensions. Per què? Perquè els ingressos són inferiors a les despeses i, a més, la tendència dels ingressos que cada vegada siguin menors i que les despeses cada vegada siguin majors. Quan algo és estructural vol dir que algo se manté constant. Val? I, per tant, el dèficit de la Seguretat Social és estructural. Això què significa? Que la Seguretat Social necessita l'Estat a pagar les pensions. Val? El sistema per ell mateixa no és sostenible. Val? És així, és senzill. Si la Seguretat Social no tinguera l'Estat, una, que estaria en fallida o bancarrota, perquè ho entengués millor, i dos, no podria pagar als pensionistes. I això és la realitat. Ja t'he dit, tu mira les estadístiques que et dona la gana i a partir d'ahir aplega a la conclusió que tu cregues. Jo te dic a la que aplega jo. Bé, la meva opinió ja l'has vist, no? Jo crec que si has prestat més o menys atenció a l'anàlisi que he fet, ja te demostre la meva opinió en el vídeo. Però sí que vaig a banyar-me en una cosa, val? Com això es queda gravat. La meva opinió és que el retall del sistema de pensions vindrà de la Unió Europea. Val? Al final, si ho analitzem, se trata del dèficit de l'Estat, d'acord? Anem camí del 50% de les despeses dels pressupostos a destinades en pensions. Actualment és un 41%, val? Això perquè ho entengues fàcil i ràpid al peu. De cada 10 pavos que es gasta l'Estat, 4 euros es gasta en pensions. Vale? I va d'això. L'any passat tancares en un dèficit del 3,66%, és a dir, palmares 53.000 milions de 53.556 milions d'euros. Al final és dèficit de l'Estat. Per tant, el tema està en Europa fins quan te deixarà tindre aquests dèficits i quan te dirà, ja ho tens bé i no pots tindre aquest dèficit, tens que anar reduint el dèficit i reduint-lo en sèrio, no reduint-lo conforme el fan, ¿vale? Que sí que van reduint-lo a poc, però van molt poquet a poquet. ¿Val? Al final, la realitat, el que jo crec, ¿vale? La realitat no, és la meva opinió, ¿vale? El retall vindrà d'Europa. D'Europa entrarà en l'anàlisi de les despeses i, com ja vos he dit, anem camí del 50%, ¿vale? Bàsicament que l'Estat de cada 2 euros en gasta un en pensions. ¿Val? I entraran les despeses i, per supost, entraran en el sistema de pensions. I ahir és quan vindrà el retall. Jo no ho sé, ja t'he dit, però bueno, me banyo en aquest sentit, com això queda gravat, doncs això és la meva opinió. I el meu consell que te done, ¿vale? Per tot el que t'ha mostrat, per tot el que t'ensenya en el canal, per el que el dóna la gana,
però fes-te la teva pensió o crees la teva pensió, ¿vale? I per crear-te la teva pensió, tornem a lo de sempre del canal, necessites estalviar, necessites invertir, necessites controlar les despeses, necessites fer-me cas en algo, encara que siga en algo, val? Però jo no puc dir-te que el dia de demà tindràs o no tindràs pensions. Al final estem veient que l'Estat pues, fica la pasta allà i les pensions se van pagant. Jo no ho sé, ni... És que dona igual, encara que la tingueres garantida, val? Però, per favor, fes-me cas encara que siga en algo, però crea la teva pensió, val? Preocupa de les teves finances, estalvia, invertix i ja tens un motiu més de pes, que potser el dia de la jubilació te pots trobar una sorpresa, val? Pues ja tens un motiu més, no? La setmana passada parlàvem del temps, doncs esta parlem de les pensions, val? Tenim un motiu més, val? Per a preocupar-nos de les nostres finances personals, de planificar a llarg termini i d'intentar tindre una realitat econòmica diferent a la que ens puga esperar quan aplegue la nostra jubilació. I bé, res més. Donar-te les gràcies per estar ahí, veient el vídeo. A la setmana que ve, com creen els bancs comercials i el Banc Central els diners. Continuem en els vídeos fortets, estos que m'agraden a mi. I bé, recorda la mítica frase que la setmana passada se me va oblidar, és que soc un desastre. Controla la pasta i seràs més feliç. I bé, espero que gaudisques bona cosa de la vida i... Adeu!